Aquest home. ¿Qué pasa, tío? Hòstia, estic ja, tio, que no puc caminar, eh? No. Sí? És el gilipolles, no? Sí. Què tal? Doncs mira, no, que he vingut ara, tio, perquè com sé que tens molta pressa, Sí. que a les 12:30 és el Francino, lo de la guerra i tot això... És que hem acabat, ja estem acabant. Sí, no, tio, he vingut per això. És el que t'has de gilipolles, tio. Sí. Llavors he vingut a llegir la guia telefònica, tio, per putejar el Francino. No, vostè no ho ha entès. Vostè no farà res, perquè jo ara tallo, o sigui, dic bona nit, adéu, fins la setmana que ve, i s'ha acabat. Ja. No, o sigui, a mi tant se m'adona. Sí? Tu ves tant. Jo em quedo llegint la guia. A qui us agradarà llegir la guia? Sí. Perdoni, vostè és molt gilipolles, eh? El que te digui. Fins la setmana que ve, us deixem amb ell. Adéu-siau, adéu. Rodríguez Ruiz,